Els Mossos d'Esquadra informaran a les víctimes de violència de gènere sobre els antecedents dels seus agressors. Això sí, seran els casos que hi hagi un risc elevat de feminicidi. Actualment hi ha més de 350 dones víctimes de violència masclista que estan en nivells de risc mitjà, alt o molt alt de ser assassinades per les seves exparelles. La comunicació no es farà de forma generalitzada i té l'objectiu d'ajudar a que la víctima sigui conscient del risc al qual s'enfronta. Hi ha tres aspectes claus. El primer, que aquests antecedents constitueixin per se un factor de risc per la integritat física d'aquestes víctimes o de les persones dependents. Segon, que no ha de ser una comunicació generalitzada, sinó que ha de ser quirúrgica i primera complint els requisits que ens posa Fiscalia. I la tercera, que ha d'ajudar a treballar aquesta percepció del risc.